Hola, us donem la benvinguda a les càpsules de sexualitat del Centre Jove. Jo soc la Mireia, soc treballadora del Centre Jove i de l'associació i avui us parlaré sobre els drets sexuals i reproductius. Des de l'associació i el Centre Jove creiem que tenir tota la informació és fonamental per poder decidir lliurement sobre la pròpia sexualitat i gaudir-la. Així doncs, comencem. En primer lloc, però, el que és important és saber si coneixem els nostres drets sexuals i reproductius. Per exemple, en aquest cartell els tenim tots recollits. Comencem pel dret a la igualtat, el dret a la participació, el dret a la vida, la llibertat, la seguretat i la integritat corporal, el dret a la privacitat, el dret a la llibertat de pensament, opinió i expressió, el dret a la salut i els beneficis de l'avenç científic, el dret a la informació i l'educació, el dret a l'autonomia i el reconeixement davant la llei, el dret a escollir casar-se o no i a formar o planificar una família i el dret a rendició de comptes i a la reparació de danys quan els nostres drets sexuals i reproductius són vulnerats. Per exemple, t'ha passat alguna vegada d'estar a l'escola i que no t'hagin donat informació sobre sexualitat o que si te l'han donat, la poca que t'hagin donat sigui sempre en una sexualitat centrada en el coit, una sexualitat heterosexual? O, per exemple, t'ha passat que no hagis pogut accedir al sistema sanitari per qüestions de documents i per qüestions administratives o perquè els recursos sanitaris que tens a prop estan lluny o perquè no tenies altra informació de com accedir a mètodes anticonceptius i si has anat a la consulta al sistema sanitari, t'has sentit ben tractat? T'has sentit que se't donava tota la informació perquè tu prenguessis la decisió? Has estat segura que la informació que tu donaves no es compartiria amb els teus pares, tot i ser menor d'edat? En aquest cas estem parlant de vulneracions del dret a l'educació, vulneracions del dret a la privacitat, vulneracions del dret a la integritat corporal, vulneracions del dret a la participació. Aquestes són moltes vulneracions dels drets sexuals i reproductius que, per desgràcia, avui en dia són encara molt habituals. És per això que tirem pels drets. Tirem pels drets si tenim dificultats per accedir als serveis de salut, tirem pels drets si ens donen per fet que som heterosexuals, tirem pels drets si no ens donen tota la informació per poder decidir lliurement quin mètode anticonceptiu volem utilitzar, tirem pels drets si no ens sentim còmodes a una consulta de salut sexual. Tirem pels drets perquè els drets estan a la base d'una bona salut sexual. Els drets sexuals i reproductius són drets humans, són drets fonamentals que com a tal, per tant, han de ser protegits i garantits. I fins aquí la càpsula sobre drets sexuals i reproductius. Si us ha agradat, podeu compartir-la amb els vostres contactes i si teniu altres dubtes o desitgeu obtenir més informació, podeu entrar a la nostra web centrejove.org. Moltes gràcies.